dues comandes més, sisplau. Ja vinc. Si he servit? Hola, Sakura. Hola, Yukito. Gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies. De res. Què? Què hi ha per menjar? Oh, totoia. Bé, jo tastaré això. Molt bé. Que maca. Això és per la roba. No li prenguis el pèl. Ho dic de debò, que estàs molt maca. Yuki, vols dir que no t'has de canviar les ulleres? I ara, què dius? Em vaig a buscar més. Toia, què passa? Res. M'ha semblat notar una cosa. Em fa l'efecte que el germà de la Sakura m'ha notat. Hauré d'anar amb compte, sí. Aquesta xocolata fa una oloreta. No està gens malament. Galetes i... Ostres, ve algú! Quines ganes que tinc de menjar xocolatines i galetes. Sí, són boníssimes les galetes. Segur que no vols cap galeta, Spinny? Segur. Per què? Jo penso tastar-ho tot. Tu mateixa. Molt bé, doncs me n'hi vaig. Espera'm aquí, Tornarem a casa junts. Si menges massa xocolata, agafes mal de panxa, però jo em penso menjar igualment, perquè si menjo coses bones, estic contenta. M'estiraré per aquí, en algun lloc on no hi hagi gent. M'ha anat d'un pèl! Molt bé, ja hi podem tornar. Queroveros. Ets... Malament. Si em rebel·lo en la meva forma, l'Eriol tindrà problemes. Però si tu... Tens un cap immens! Mira qui parla. Però si m'hi discuteixo, encara em descobrirà. Em mossegaré la llengua. Oh! Que ets un animal de peluix amb piles! No, res d'això. Ui, o sigui que aquí al Japó tenen animals monstruosos com tu, I a més, parles com una persona. Oh! Ei! Oh! Un momentet. Aquesta forma, aquestes ales, aquesta cua, aquesta cara rodona... Potser m'ha descobert.
que ets un follet! Els meus poders màgics i els de la Ruby no es poden percebre quan estem en les nostres altres formes. Però, tot i així, m'estimaria més que no descobrís qui sóc. Ja ho sabia! És el primer cop que em trobo un bon follet. Em dic Keroveros. Sóc un guardià que va crear un mag anomenat Clowry. Aquesta és la meva altra forma, però en la meva forma veritable encara sóc més ben plantat. Encara que no pugui notar els meus poders, em sorprèn que no hagi descobert res de mi. En fi, li seguiré la veta. D'aquesta manera controlaré la situació. Per cert, com et dius? Espi... No cal que li digui com em dic de veritat. Spini! Què hi farem? Spini. Spini? Ostres, quin nom més ridícul! Spini! Caram! És igual, siguem amics. Aquest no hi toca. Què passa? Res! Val més així que no es malfiï de mi. Després ho hauré d'explicar a l'Eriol, que he conegut en Keroveros. Oh, perfecte! Eh? Menja't amb mi aquestes llaminadures. Què? No tinguis vergonya, és tot meu, això. És que no menjo coses dolces, jo. Au, va, menja, home! A veure què més tenim... Encara no te l'has acabat? N'hi ha un munt, o sigui que vés endrapant. Té, au! Això és boníssim! I això, i això, i això, i això, i això també, i això, i això... Què? Oi que tot és bo? Són llaminadures superllamineres, oi? Què et passa? Que potser no et trobes bé? En vull més. En vull més! En vull més, més, en vull més! Però què t'agafa, tu, ara? En vull menjar més! Però què t'agafa? Oh, no sabia que vindries, Toia. Quina sort! No et repengis. M'encanta estar al teu costat. Que potser em vols més? Sí, sisplau. Jo també. De seguida. Estic tan contenta. L'Spinner. Caramels! Vull més caramels! Gràcies, moltes gràcies. Ja en veig. No els farà per res.